Aquí on em veieu, sempre he volgut ser model. I tu, si has fet clic, també. Aquí estic, a l'Escola de Models Estela, on el seu director, Òscar Adú, em donarà uns consells per veure si ho aconseguim. Tu creus que jo podria arribar a ser una top model? Home, jo crec que tu podries arribar a ser el que volguessis perquè ets fantàstica i tens molt de talent. A més, sempre t'ho dic, ets molt talentosa. Oi, moltes gràcies. De res, és veritat. I què creus que es necessita per ser una top model? És que, bueno, ser top model és picar molt alt, també t'ho dic. Les top models viuen només d'això, són com molt perfectes en el sentit que treballant gairebé cada dia guanyen molts diners amb el seu físic, amb el qual se'ls hi exigeix molt més encara. Però és cert que, afortunadament, la moda ha canviat molt, com tota la vida, la tecnologia, tot. La moda és part també de l'ésser humà i cada cop més demanen gent menys perfecta, menys estupenda. I llavors a la moda, com a pròpiament dita, hi entra també gent més baixeta, gent amb tatus, amb piercings, o gent mulata, o gent com tu, fantàstica. Primer pas per aconseguir ser una model. Molt fàcil, t'has d'apuntar a una bona escola, com Estela, que és la nostra, on et puguin formar, perquè és una professió, a més una professió molt sèria, que és evident que cal una formació, una disciplina i un aprenentatge. Aquest seria el primer pas. I el segon? El segon, un cop t'has apuntat, és el primordial en aquesta escola és aprendre a posar davant la càmera, a treure actitud de model, a treure't el millor partit físicament parlant, no? Això que diuen la mirada del tigre i tot això, que en fan així. La mirada del tigre... Això és una posada a càmera o què? No és el salto de tigre? No, la mirada del tigre. La mirada és molt important perquè tu pots ser molt guapa o molt guapo i que et faci moltes fotos, però la mirada és la que transmet, la que explica la història de la foto, no? Llavors la mirada i la boca han d'estar vius, aquí sempre diem que han d'estar vius, han de tenir una mica de vida, no? I clar, les mirades profundes aquestes s'estudien, sí. Què tenim aquí? Aquí tenim el tercer pas. És a dir, és imprescindible, les noies, evidentment, saber caminar amb talons. I aquest és baixet, Aquest és baixet? Aquest és baixet, sí. Doncs mira, jo tinc un dubte. Jo no sé caminar amb talons, llavors jo tinc un problema. Hi ha algun truc per poder caminar? Sí, disciplina, patiment i aguantar que et facin mal els talons. Com deia la meva mare, per a presumir hay que sufrir. Totalment d'acord. Elles pateixen perquè no és còmode. Sí que n'hi ha dones que els és més fàcil, però normalment a les desfilades sempre us posen un taló més petit del vostre peu real i heu d'anar una mica patint, però és part de la feina. Següent pas. El quart. El quart. Quin seria? Maquillatge? Més que maquillatge en si és saber treure's partit d'un mateix. És a dir, cadascú té una bellesa i és la seva i és la que ha d'aprofitar. I aquí ensenyem, per començar, a assumir la bellesa de cadascun i intentar treure profit d'ella, maquillant-se, pentinant-se. No rotllo a ser aquí mega... No. A saber anar a un càsting i treure't partit, a saber anar a una festa, a un sopar i poder anar maquillada més o menys bé, que quedi discreta però que quedi mona. És una mica treure's partit. Vinga, tot això entra en el curs que feu aquí a Estela, oi? Sí, els cursos duran 8 setmanes i en aquelles setmanes ensenyem el que t'he explicat, no? Doncs caminar amb talons, posar davant la càmera, treure's partit d'un mateix, maquillatge, fotografia, és un protocol, que de fet aquest seria el següent pas. Doncs anirem al cinquè pas? Sí, doncs això. I quin seria? Una mica protocol a la moda i protocol d'agència, perquè aquí ens adonàvem que un cop acabàvem el curs i els col·loquem a les agències, no sabien que era una agència, i l'agència és una empresa on es treballa persones adultes, és un negoci, no? Llavors aquí els ensenyem què és una agència, què es trobarà en una agència, una mica la nomenclatura de les agències. Molt bé. I una mica també com és el món de la moda, si quan han d'anar a festes, han d'anar a inauguracions, aquestes coses, com es comporta un model. Sisè i últim pas. Què s'hauria de fer? Doncs l'últim pas, aquí sempre diem que un ha d'assumir la seva bellesa. I un cop l'assumeixes, la que cadascú tingui, l'has de cuidar, perquè els models treballem amb el nostre físic, és la nostra eina de treball, llavors l'has de cuidar, has de menjar sa, equilibrat, de tot, intentar cuidar-te la pell, cuidar-te el cos també fent esport, vida sana, dormir, descansar molt, una mica seria això, cuidar, un cop t'has format i saps que ja pots ser model, has de cuidar l'eina de treball que és el teu cos.
Molt bé, doncs fins aquí els fiesteros ja saben com formar-se en una bona escola aquí a Barcelona, que és Estela.